Ja s'ha obert el trànsit al nou tram de l'Avinguda Verge de Montserrat entre el carrer Empordà i l'Avinguda del Canal. Així finalitza la segona fase de remodelació d'aquesta artèria comercial de la ciutat. L'objectiu del consistori és reurbanitzar-la fins al riu. Hi ha un projecte global que és de renovar la Verge de Montserrat des del Sagnier pràcticament fins al riu. S'ha de fer per trams, incorporant operacions de renovació també del programa d'aparcament, i ara aquesta primera fase, que arriba pràcticament a l'Avinguda del Canal, doncs ja és un tram molt important, on l'operació més important soterrània és el pàrquing que ha fet Prat Espais, que és el primer pàrquing d'aquesta potència, no?, en la ciutat del Prat. Segons el veïnat de la zona, les obres han suposat una important millora de la qualitat urbana. Preciosa està, muy bonita. Muy bonita, mucho los para llevar los carritos y todo, va estupendo porque somos mayores y tenemos que hacer así, entonces así ya vas muy bien. Ya lo creo que sí, mira, ahora está muy, muy bien esto. Que pasa que los árboles ahora con este tiempo, como no tienen hoja ni nada de eso, pues no se puede apreciar tan bien, pero está muy bien, sí. Hemos pasado un poco de sufrimiento por las aceras, a romper todas las aceras y eso, pero vaya, estamos satisfechos de cómo nos ha quedado. De momento está precioso, muy iluminado. La remodelació d'aquest nou tram de l'Avinguda Verge de Montserrat és l'obra més emblemàtica del Fons Estatal d'Inversió Local, el FEIL, amb un pressupost de 2 milions d'euros.